Un any més és Sant Jordi. Una remola transporta la finestra. Els carrers, de gom a gom, plens de llibres. La Teresa deixa la mirada perduda i reflexiona en l'ahir, quan era ella la que passejava els carrers agafada de la mà, efímera la vida com les aus que migren quan arriba el fred. Aquest any les coses han canviat. Fa uns mesos que el marit va marxar. Pensa en com enyora la complicitat i els gestos d'aquest dia. De sobte, sona el timbre. Ell obre la porta amb cautela. És l'infermera de família qui la va acompanyar i recolzar en el final de vida d'en Manel. Ve a veure-la, acompanyar-la en el dol. D'amagat, d'una rosa fràgil, però bonica, que li treu un somriure còmplice. La vida té un caràcter efímer, però cuidar i sostenir és un art. I l'efecte és vida.